Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i avui estem aquí. No, aneu molt equivocats. Si us pensàveu que aniria a fer uns xuts o això, doncs aneu molt equivocats. Avui anem a fer, ja que és cap d'any, ja d'aquí poc, i us volia després felicitar cap d'any l'any següent, que us vagi molt bé i a fondo, vale? Doncs va, avui anirem a fer uns exercicis que us podeu fer tranquil·lament a la vostra casa i en faré 3 o 4, ja ho veurem. El primer de tot, va, anirem a fer primer flexions, va. Fiques el mòbil aquí, se'n veu, no? Va. Doncs va, quantes voleu que en faci? 10, 20, 40, no ho sé. Doncs va, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18, 19 i 20. Vale, fetes aquestes 20, doncs farem tríceps. Aquesta m'encanta molt. I amb això com ho podem fer? Estic buscant un lloc on ficar... Ja, aquí, per exemple. Ja, aquí. Vale. Doncs va, anem a fer tríceps. Vale, Quantes en fem? 30? Uah, estic cansat, però n'he fet potser 15, no? Però més o menys. Després fem abdominals i les faré amb el mòbil a la mà, què us sembla? Molt bo. Doncs va, i amb això hòstia puta, collons, jo abdominals no en sé, tio. Bueno, doncs va, em dóna igual, no? Perquè la meva força és de braços, tio. De cintura em costa molt perquè, bueno, tampoc faig servir gaire la cintura i tot i sap greu, però passa res. Doncs va, aviam, es pot... doncs aquí deixaré el vídeo. Deixeu-me descansar un moment. Feliç any nou a tots. Molta salut, molta força, que l'any 2020 es presenta molt i molt bé, perquè hi poden haver canvis bastant heavies. Jo he vist prediccions i mare de Déu, es pot dir que es pot canviar alguna cosa espectacular. Doncs va, nanos, molta salut, ens veiem a la pròxima. Ah, per cert, estic bastant disgustat perquè ara últimament els 2 últims vídeos que he penjat no pugen de visites. No ho entenc perquè no miren, no, feu viral, va.
Ja que m'he esforçat per vosaltres i això, jo demano, no ho sé, més de 60 visites. Hi ha un vídeo que hi ha 1.000 visites. Estic molt content. I d'altres que n'hi ha 200 o 130 i pico, estic content, però és que ara últimament estic molt a baixa forma, no ho entenc del youtuber, o youtuber li passa alguna o algú passa aquí, perquè això no és normal, perquè no vegin els meus vídeos. Ja que tinc 121 subscriptors, per almenys aquests subscriptors els tenen de veure aquest vídeo, sisplau. Doncs va, nanos, ara sí. Cuideu-vos molt i ens veiem a la pròxima. Fins aviat. I any 2020 està aquí. Vamos.